I en el nostre repàs a l'actualitat volem acostar-vos el que va ser la presentació del llibre inèdit de Martí Domínguez, Isaías, profeta de Nadal, que tenia lloc a nit a la Casa de Cultura de Picassent. Està publicat en la col·lecció Rent, l'única que té llibres de temàtica religiosa, i en valencià. L'acte compta amb les intervencions de Vicent Cardona, subdirector de la revista Saó i rector de la parròquia Sant Cristòfor de Picassent, i també amb la intervenció d'Agustí Colomer, director de la col·lecció. Més de 40 persones s'acostaren a conèixer l'obra d'este escriptor considerat el màxim exponent del valencianisme cristià i director del diari Las Provincias durant molts anys. En primer en intervindre fou Vicent Cardona, que parla de la religió en valencià i de la col·lecció Rent com a un projecte innovador. És una col·lecció que tracta literatura religiosa i en valencià. O sigui, són dues coses que són ben difícils avui per avui encara de conjugar en el nostre país. Això del valencià i la religió està com a distància una cosa de l'altra, però a poc anem acostant-les quan volem tindre un país normal. La col·lecció esta ja té 3 títols. A més, Cardona explica per què Cristòfor Aguado apareix citat en la introducció del llibre, ja que sembla que el picassentí mantingué relació amb Martí Domínguez i formava part d'eixa corrent de cristians valencianistes dels anys 70. Després de la intervenció de Vicent Cardona, fou el torn d'Agustí Colomer, director de la col·lecció Rent i secretari actualment de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, i que comença parlant de la figura de Martí Domínguez Barberà, que, com molts oients sabran, nasqué al Gemesí. Martí Domínguez, jo m'atreviria a dir que és l'escriptor més significatiu del segle XX del que podem anomenar valencianisme d'inspiració cristiana, tant per quantitat com per qualitat. Sol repetir que Martí Domínguez és un escriptor religiós en el sentit més etimològic de la paraula. Martí Domínguez ho relliga tot. La seua valencianitat i la seua fe ameren la seua vida i la seua obra. Són els dos eixos convergents, relligats, que marquen el sentit del seu itinerari vital. Una persona que era director de les províncies, una persona que ja abans, en època de república, era valencianista, després per les circumstàncies de la guerra, etc. No obstant això, va continuar escrivint inclús assajos en 1941 sobre valencianisme. Fuster diu: abans de nosaltres valencians, l'única cosa que mereixia la pena era l'assaig Alma y Tierra de València, de Martí Domínguez. Una obra molt adienta per a aquestes dates, ja que parla del profeta de Nadal i que ha rebut el beneplàcit de la crítica. Els més de 40 assistents a l'acte pogueren disfrutar de l'obra que se'ls ha regalat des de la Casa de Cultura de Picassent. A més, hem de dir que Agustí Colomer coincidí plenament en la seva intervenció amb Vicent Cardona en destacar que esta esfera, la de publicar en valencià textos de temàtica religiosa, està encara poc explotada. Destaquem ara altres qüestions d'este dimecres 17 de gener.